muntant casa a poc, donant-hi de fer la spesa, dos llumins i encén-lo foc, se prepara bé la mesa. Una tassa i un raso, solo un prat i una folchetta, mira la televisió, renta l'estelgio a sota de l'aixeta. I tristesa que me fa, que els cabells si froca i froca, solament poc ens hi fa, contra les ondes resistiva aquella roca. Qui tristesa sempre sol, que la vella caldanera d'aquell dia que ha pres lo vol, no es donarà més enrere. Quan de baixa amb la nit, també la malinconia s'arrepolta rint al llit i espera un altre dia. Se retira la pensió, se n'estuja un poc a una hora. Si veu vells si fan reunió, estan en roro a sa fer una xatxarara, passejant-hi va al portal, passarà boticaria, a l'estango i amb el jornal, s'entona en casa i escriu qualque poesia, va menjar en casa d'ell una gata de ataurada. Qui tristesa ara que es ve, qui tristesa fa mon pare.